Primer començarem amb la Maria Rosa. Com et vas sentir al ser ajudada per l'entitat? Doncs molt bé, molt acompanyada i que de la gent gran ens fa falta un acompanyament. I com més gent jove hi ha i entra a l'entitat, millor. T'hauria agradat ajudar a altra gent? Si tingués força, sí. S'ha d'ajudar sempre que es pugui, a l'edat que sigui, s'ha d'ajudar els altres. En què t'ajuden els voluntariats? En què m'ajuden? En què t'ajuden? Es pot dir que amb tot. Amb tot. Moralment i físicament, com has vist ara a les escales. Moralment perquè la gent gran ens sentim més sols. Han passat molts anys, són grans, han viscut molt, els familiars tenen la seva feina, s'aparten una miqueta, encara que no vulguin ells. Llavors es troba sola, la gent gran es troba sola, i llavors l'associació fa molta feina. Ens acompanyen, ens donen conversa, ens deixen que ens expliquem, que això és molt important, i s'explica als grans, i llavors si tens alguna feina, alguna cosa per fer fora, també t'acompanyen. Quines activitats feu junts? Quina activitat? Sí. Feu alguna activitat junts? Alguna programació les dues juntes? Fer un cafè. Això és la vaig veure. Activitat. Es pot dir que tot el que fan són activitats, perquè només que t'acompanyen ja és una activitat. Hi ha moltes coses. És que no solament és una activitat de dir, bueno, mira, fem manuals o fem això, fem allò. No, més aviat una cosa moral, que és la companyia. Que també és una activitat perquè havia anat i t'acompanya tot, però ja s'aparta del que deia. Ella és el que és, s'aparta una miqueta del que s'entén per norma. Això. Aquesta entitat et fa oblidar el sentiment de soledat? Com? Aquesta entitat et fa oblidar el sentiment de soledat? Sí. Fan molt i també un també ha de posar una miqueta de la seva part per consolar-se, però sí, ja ho crec. Molt. Aquestes eren les preguntes per